Avui estem amb la Rosa Marín com a Direcció de Gestió de Pacients i Atenció a la Ciutadania del Consorci Sanitari de l'Anoia. Rosa, et farem una entrevista com a sòcia de la Societat Catalana de Qualitat Assistencial. Per què l'administratiu assistencial és important en la qualitat assistencial? Doncs perquè som un actiu en el procés assistencial. Som l'enllaç entre el pacient i el sistema de salut. L'acompanyem empàticament per tot el mapa assistencial. Coneixem de processos, estem entrenades en protocols, en recollida de dades, amb indicadors i parlem l'idioma del pacient, fem un acompanyament empàtic, per tant, som un observador imparcial. I quins aspectes dintre de la qualitat assistencial podem millorar per integrar aquest professional assistencial? Doncs mira, formació, formar-nos, tenir accés a formacions en qualitat assistencial pensades des de la perspectiva administrativa. Reconeixent-nos, donar veu a l'administratiu dintre de comitès de qualitat assistencial. Realment volem saber la seva perspectiva. I, per últim, la col·laboració, el vincle que tenim entre el professional assistencial i el professional administratiu. Ja tenim experiències anteriors, per exemple, experiència pacient, on l'administratiu assistencial està fent molt bona feina i sap perfectament quin és el seu rol. Donem-li ara un rol actiu en la qualitat assistencial. I com a Societat Catalana de Qualitat Assistencial, què podem fer pel professional administratiu assistencial? Doncs una mirada genuïna, realment que se us vegi interessats en que l'administratiu assistencial tingui un lloc. Nombreu-nos quan arribeu a premis, porteu-nos a congressos, a jornades, a preparació de treballs, a recerca, a el que considereu que podem sumar, que segurament serà moltíssim. Doneu-nos visibilitat. Doncs Rosa, com a sòcia de la Societat Catalana de Qualitat Assistencial, segur que farem moltes coses i convidarem a la resta dels teus companys perquè siguin amb nosaltres. Moltes gràcies.